Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem a l'Evangeli de Joan, capítol 1, verset 12. Però tots els qui l'acolliren, els qui creuen en el seu nom, els ha concedit el poder a esdevenir fills de Déu. Coneixes la terminologia en psicologia que fa referència al jo mirall? Charles Horton Hewley, sociòleg americà dels Estats Units, va determinar que la nostra manera de ser ve precedida pel que creiem que pensen de nosaltres com a individus i de com creiem que els altres ens veuen. I això ens dona una base de com ens veiem a nosaltres mateixos. En aquests casos, la pressió familiar hi té molt a dir, ja que és en aquest entorn on es forma i es desenvolupa el nostre ser, el nostre caràcter. D'altra banda, és lògic que sigui així, ja que per a tots nosaltres la nostra família és un pilar important i amb un gran pes emocional. Al llarg de la paraula de Déu podem trobar molts versets que fan referència a qui som en Déu, què tenim en Déu i com ens veu Déu. Et convido a investigar-ho. És sorprenent. En el verset d'avui i a mode d'introducció, Joan en resumeix en unes precioses frases tota l'obra de redempció del Natzaret. A tots els qui van creure en ell i el van rebre, els donà el dret de ser fills de Déu. És Jesús mateix qui et vol enfocar en quelcom que sí que es pot ser canviat. No ets allò que durant anys has cregut ser. No ets un error de concepció. No ets indigne de ser estimat. No ets lleig ni lletja. No ets maldestre. No ets un error. I no ets inútil. Per a Déu ets tot el contrari. Ets vell o vella, escollit i escollida, digne del seu amor, comprès i compresa i sobretot estimat i estimada. Tant i d'una manera tan especial que ni t'imagines. Déu entregar el seu únic fill per amor a tu. Qui donaria el seu fill estimat perquè morís per gent que no s'ho mereix, aparentment? Saps que Jesús va morir pels mateixos que el van posar i clavar a la creu? En creure en Jesús, el teu jo mirall canvia, es trenca, és transformat. Ara passes a tenir una nova naturalesa. Ets fill i filla de Déu, és a dir, el teu pare és el rei de reis i senyor de senyors. La teva herència, a més, és increïble. La teva naturalesa té la llei divina de la creació mateixa. Tot el regne dels cels et pertany. Qui vol continuar vivint en pobresa espiritual, fent tots els esforços humans possibles per agradar als altres, quan Déu t'està esperant per donar-te la més gran de les benediccions possibles? Esdevindre com el seu fill i filla. Pensa-hi. Que tinguis un dia molt beneït.